Bona tarda, estem aquí a Saragossa amb l'alcalde de Salou, Pere Granados. Explica'ns una miqueta, què és el que està fent aquí Salou avui? Bueno, Salou, com vosaltres sabeu, Aragó és un dels mercats més importants que tenim, però en aquest cas en concret, a part de fer una promoció per Salou, el que fem també és donar a conèixer un producte nou, que en aquest cas és un perfum, que bueno, una empresa d'aquí de Saragossa, Safir Parfum, doncs ens ho ha elaborat i la veritat és que és impressionant el que significa per Salou i el que significa en definitiva per a tothom, no? Perquè no deixa de ser un perfum fantàstic en el que jo n'estic convençut que tothom gaudirà del mateix i voldrà tenir-ho, perquè si més no, el perfum de Salou Essences el que significa és aquell dinamisme i aquella abraçada que fa la ciutat de Salou a tothom que arriba i que es queda a casa nostra. Jo crec que la pregunta que s'està fent tothom és quina és l'olor que fa Salou. No sé si ens pot explicar també una miqueta en aquest sentit. Bueno, d'aquí a una estona ho sabrem, però evidentment és un aroma que recorda el Mediterrani, però que recorda també el dinamisme de Salou. És aquàtic, però també porta una sèrie de notes que fan que s'identifiqui molt amb la nostra ciutat i amb el vitalisme de Salou. I d'on va sorgir aquesta idea? Com es va forjar? Bé, aquesta idea va sorgir perquè jo coneixia molt aquests germans, a los hermanos Sierra de Safir Parfum, i a banda d'això fa ja molt de temps que anava al darrere de crear doncs, un aroma propi de Salou, perquè nosaltres també estem fent un programa, estem desenvolupant un programa, que és una ruta dels aromes per diferents punts de Salou. Per tant, tenint en compte que l'aroma, no? L'olor és un dels sentits més importants que té l'ésser humà i que també genera doncs, molta experiència i a més es memoritza moltíssim, doncs vam voler també doncs, tirar cap endavant aquest producte turístic i identitari de la nostra ciutat. I llavors, si una persona normal vol aconseguir un frasc d'aquest Salou Essences, què és el que ha de fer? Bé, en principi el que ha de fer és dirigir-se a lo que és les oficines de Patronat Municipal de Turisme per poder-lo adquirir. Molt bé. I vostè es posarà cada dia aquest Salou Essence? Sí, perquè veritablement ens identifica molt, no només a Salou, sinó el que és l'arc mediterrani i a part d'això, evidentment, genera com una mena d'addicció perquè no pares d'olorar-lo, perquè té unes notes d'entrada i també unes notes doncs, de sortida i permanent que fa que sigui un aroma veritablement que te genera una certa addicció en aquest perfum. Vostè ha comentat que Saragossa és un mercat molt important, no? El mercat d'aquí de l'Aragó, imaginem també que ho és al Navarro. Diguem-ne que llavors aquest perfum, és a dir, el fet que s'estigui presentant aquest perfum aquí a Saragossa és per això? Bueno, el presentem aquí perquè l'empresa és d'aquí, és Safir Parfum, i té la seva seu aquí a Saragossa. A més, els propietaris són una família que estiueix a Salou des de fa molt de temps i a més és un mercat molt important. Hem de tenir en compte també que Saragossa té una projecció molt important, s'ha convertit en el centre tecnològic més important del sud d'Europa, és una ciutat que ha superat a Sevilla i per tant té tot un seguit de condicions que fa que nosaltres ens fixem molt a Saragossa, a banda de que la història ens uneix i els pobles també estan units. Salou ja fa actes a Madrid, també en fa a Saragossa, quin és el següent pas, quin és el següent territori on viatjarà a Salou? Bueno, jo crec que el que és el mercat espanyol, que per nosaltres és molt important, a part de l'internacional, doncs hi ha diferents punts. No? Està Madrid, com deia, està Saragossa, però també està el País Basc, està Navarra, està La Rioja, que és tot aquest eix de l'Ebre que fa que aquesta gent, doncs, aquestes persones, decideixin de venir a estiuejar a casa nostra i nosaltres els hem de cuidar. Perquè insisteixo que, si més no, Salou uneix. I respecte a aquest estiu, quines són les previsions turístiques? No sé si ja tenen algunes dades o... Bé, la previsió de la temporada turística és molt bona. De fet, ja hem començat en el mes de març i en el mes d'abril i aquest mes de maig i estem per sobre de lo que seria l'anterior any, el 2023, i aleshores la previsió que hi ha de cara al futur és molt bona. La veritat és que Salou és un municipi que està doncs, de moda, diguem-ho així, i a més és un municipi que és molt desitjat per moltes persones que volen venir a casa nostra doncs, a passar les seves vacances. Es podria dir ja que Salou s'ha recuperat de la pandèmia?
Sí, sí, ja l'any passat ja podem dir que s'ha recuperat de la pandèmia. De fet, l'any passat hi va haver més visitants que no pas en el 2019 i aquest any apunta que encara ja n'hi haurà més, amb una particularitat, i és que estem allargant la temporada. Per nosaltres és molt important la desestacionalització. Volem que hi hagi turisme durant tot l'any i que no hi hagi aquesta alta concentració només a l'estiu. És a dir, creiem que hem d'intentar desestacionalitzar perquè hi hagi una millor satisfacció del turista i també una millor qualitat de vida i benestar del resident, i això es fa allargant la temporada, que no hi hagi tanta confluència de gent en un moment i en un espai, donat. De fet, estem desenvolupant diferents polítiques estratègiques per tal de que això sigui així, perquè el volem, insisteixo, és que hi hagi una satisfacció del turista, però també que la qualitat de vida dels nostres residents no es vegi ressentida per la gran afluència del turisme. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, alcalde, i tornem a vosaltres.